Aquest divendres comença el Reus Music Festival amb les actuacions de la Casa Azul, Xinova i Siloé. Dissabte serà el dia d'Helena Garcia i Boia i també Oques Grasses. Però el Reus Music Festival tindrà 3 dies de durada. De fet, diumenge serà el torn de Paripé Tardeo. Un esdeveniment que convertirà el Parc de la Festa en un complex destinat a l'oci i la música. Si la pluja ho permet, s'ha ideat un village on s'hi podran trobar propostes gastronòmiques, degustacions de begudes amb el vermut com a protagonista i també la possibilitat de conèixer artistes locals. Un festival que arriba per consolidar-se al llarg dels propers 4 anys i que vol convertir-se en un referent. Si no hagués estat així, segurament no haguéssim entrat, tot i que Reus és una ciutat que ens encaixava perfectament per crear un model de festival que fos diferent als festivals que estem acostumats a l'estiu. En un cap de setmana puguem reunir artistes de molta qualitat i aquesta aposta de futur ens fa treballar amb una mica més de tranquil·litat de cara al futur. Sí que és cert que, com deia abans, que ha estat molt precipitat la presentació per aquest 2024, però ja estem pensant en quins artistes i com donar-li forma pel 2025. També aquest divendres arrencava el Regus amb l'Escaramba i Che Sudaca com a caps de cartell, però amb un reguitzell de grups de reggae, un festival de música i altres herbes que tenia lloc a Mas Iglesias i que ha quedat suspès per la pluja. Vale, mireu aquí, please.